Gràcies a la col·laboració de la Colla de Gegants d'Esparreguera, una vegada més l'Aplec de Santa Maria del Puig, que es va celebrar el dilluns de Pasqua 21 d'abril del 2014, va tenir la seva festa. La Emma i el Guillem d'Esparreguera, els gegants de la nostra petita ciutat, van tenir la seva ballaruca en aquest lloc emblemàtic de la història d'Esparreguera, Santa Maria del Puig. Aprofita això per fer una bella foto.